Está claro de que la afición se tiene que sentir hoy contenta, orgullosa, pero no hay que, entenderme la palabra, no hay que volver loco al equipo. No es ahora importante ser primero o ser segundo. Aquí lo que hay que ver ahora es número de victorias, derrotas. I les victòries són 14, les mateixes que el Melilla, però amb el bàsquet a baraix general favorable per 49 punts. El Viva Menorca ha après a marcar les diferències com li agrada al seu tècnic. La concentración y la intensidad de juego con la que hemos arrancado, ¿no? El ritme que marca la defensa i amb la direcció de Xochari, el Menorca guanyava de 18 punts encara al primer quart. Montañana igualava el potencial de Josef a la pintura i Víctor, autor de 15 punts, era el factor desequilibrant. El Cornellà curt d'efectius tirà del talent i del caràcter competitiu de les joves promeses del Barça per posar-se només 4 punts. El partit es resistia. Pero bueno, también creo que es valorable no habernos ido del partido, haber hecho un sobreesfuerzo y volver a dominar el partido desde la defensa, ¿no? De la bona defensa a l'anotació només hi ha una passa. El Menorca donava temps. Finalment, el Cornellà rendia l'evidència.